avui fem aquest acte aquí. És un lloc màgic, aquest. És un lloc màgic. Ho hem tingut anys i anys aquí i durant molts anys ningú se n'enterava de la joia que teníem. Jo aquest districte d'Horta-Guinardó me l'estimo especialment perquè és un districte en el que durant molts anys jo hi he treballat. Jo durant molts anys he sigut metge del Vall d'Hebró, per tant he treballat allà, he lluitat allà, m'he inflat de fer guàrdies i hem sigut capaços de transformar aquest hospital que es va començar a fer el 1905 i es va acabar el 30 i hem sigut capaços de transformar això en un lloc, en un centre de referència internacional especialitzat en el coneixement, la innovació, l'estudi dels problemes del món actual. Tenim hospital i un hospital modern i a més tenim un recinte que això és extraordinari. És un referent, això no existeix al món. Sempre dic que això no existeix, això no existeix. Això és màgic, això és especial. El que nosaltres siguem un país i una ciutat oberta que col·labora amb altres ciutats i amb altres països és importantíssim. És importantíssim perquè ens fa ser coneguts, ens fa ser referents, ens fa ser valorats, ens fa ser apreciats. I això jo crec que és el que tots lluitem, treballem perquè això sigui. Jo crec que hem fet un canvi important en aquesta ciutat, un canvi que hi ha cops que la gent no l'entén gaire, perquè no entén hi ha cops l'estil Trias, que no és un canvi de capgirar-ho tot, sinó que és un canvi de fer les coses amb seny. Jo dic que nosaltres fem la revolució del sentit comú, la complicitat de ciutats, la complicitat d'empreses, la complicitat d'universitats. I això ens fa fer un salt endavant. És col·laboració, complicitat i competència. I això jo crec que per això es necessita tenir clar un projecte internacional i ser capaços d'entendre que som la capital de Catalunya, que som la capital de la catalanitat i que no defallirem a donar suport al president de la Generalitat i al Parlament de Catalunya amb el dret a decidir. Però al mateix temps... Però al mateix temps estem oberts al món. Perquè Catalunya sigui forta, necessita una Barcelona forta, capaç de relacionar-se amb les ciutats del món. I això ha fet que ens dediquem 4 anys d'anar amb la maleta donant voltes al món. Sisplau, tots vostès, baixin a Trinitat Nova. Veuran com la zona més pobra, el barri més pobre d'aquesta ciutat, s'ha transformat. Gràcies a què? A l'acció de la Generalitat. A l'acció de la Generalitat hi ha una altra cosa. L'acció de l'Ajuntament, doncs, també urbanitzant tot allò, donant-hi dignitat i donant importància a uns edificis que avui dia són uns icones per la gent i la gent sent orgull de ser d'allà. Sent tant orgull de ser d'allà que la presidenta de l'Associació de Veïns 3 mesos abans de les eleccions ve i diu em vull fer de Convergència. I ens tanca la llista. I ens tanca la llista. I el canvi també és entendre que per avançar i per anar endavant es necessita a la força crear activitat econòmica. Però es necessita una altra cosa, tenir sensibilitat social. Nosaltres tot ho fem per la gent. Si no, no té sentit això. Si no, no té sentit. I fer les coses per la gent no és donar subsidis. En donem. Però l'èxit no és donar subsidis. És evitar que s'hagin de donar subsidis. I per tant, nosaltres diem una cosa, ajuts sense límits. I això vol dir una gran col·laboració amb les entitats del tercer sector. La feina que hem de fer no és una feina de Barcelona global, sinó que és una feina de barris i de districtes. Tenim un gran districte, tenim un districte amb unes possibilitats immenses. Volem un govern fort i volem ser el que diem, l'alcalde de tots, però des de la fortalesa. Aquesta ciutat té unes possibilitats immenses. Som la punta de llança de la sortida de la crisi econòmica. Nosaltres podem fer que aquesta ciutat sigui la més important del sud d'Europa i de la Mediterrània.
I això exigeix un govern fort. I està en les vostres mans, a les mans de la gent, de votar-ho. Voteu-me a mi i tot anirà millor. Gràcies.